Com dèiem, un dels principals temes que estan posant en perill l'actual pacte de govern és la possible construcció del golf de Sant Baco a Campos. Precisament avui s'ha reunit a Palma alguns dels principals touroperadors especialitzats en aquest tipus de turisme. Un segment que el 2008 va dur a les Balears més de 100.000 turistes, prop d'un 4% més que l'any anterior. Des de la Conselleria de Turisme s'han mostrat interessats a promocionar i impulsar el turisme de golf, ja que asseguren que es tracta d'un turisme de qualitat que deixa una mitjana de 135 euros de despesa per persona i dia. Ara per ara, Mallorca és una de les principals destinacions dins aquest sector, amb una oferta de 23 camps de golf. Segons el president de l'Associació Internacional de Touroperadors de Golf, però, no seria necessària al Manco, de moment, la construcció de cap altre camp. Siempre digo a cada destino que cuando los campos están 80% llenos, tiene que pensar y empezar a construir otros si es algo que quiere el destino. Pero en este momento, para los dos años que vienen, no necesitamos más campos. Vamos a hacer un esfuerzo importante para que en el marco del Club de Producto de Golf, que decidirá estas futuras acciones, que se puedan llevar a cabo, tenga los recursos suficientes para que se pueda hacer una promoción adecuada a las necesidades con el fin de alcanzar ese liderazgo.